Al nostre dossier econòmic, avui ens farem ressò de la situació complicada per la qual estan passant els gestors culturals i socials a Tarragona. La retallada de subvencions i la manca de liquiditat institucional fan que ara mateix sigui una missió gairebé impossible intentar organitzar events i espectacles que no surtin deficitaris. Avui a Interès tractarem l'odissea econòmica de la gestió cultural a Tarragona. Sí, són temps molt complicats perquè quan hi ha retallades econòmiques la cultura és qui més pateix. En aquest cas, la sala Tron, una sala petita, encara pateix més, no? Sempre els grans xafen els petits i en aquest cas doncs, és el que està passant ara mateix. Nosaltres creiem que almenys enguany s'està transformant o serà ideal per transformar la idea aquesta de muntar events o de muntar festes, ja que el capital de l'Ajuntament de Tarragona és molt limitat a nivell de cultura. El que sí que nosaltres apostem, i molt fermament, és anar de la mà d'associacions, de patrocinadors o inclús de nosaltres, de capital privat, per poder tirar endavant aquest tipus de projectes, ja que si no, no crec que puguem tirar endavant aquestes activitats de caire cultural i de qualitat a Tarragona. Bueno, estamos moviendo de hace muchos años, incluso antes que empezara la crisis oficial, ¿no? O sea, mira, estos son formas de ver, formas diferentes, cada uno tiene forma, cada ONG o cada fundación o cada dirigente vemos las cosas, me imagino, bajo pues, nuestra óptica, diferentes formas de ver las cosas. Ya hace muchísimos años que como estoy danzando pues casi la friolera de 30 años en movimientos sociales, vimos, desde mi experiencia, yo vi también que no es bueno tener que estar pendiente del talón de turno o de la subvención de turno para poder funcionar. Pero para eso tienes que marcarte una estrategia de futuro, de cuando las cosas iban bien, marcarte una estrategia para cuando fueran mal. Jo crec que la cultura és bàsica per al creixement ideològic, intel·lectual i econòmic d'un país també. El que passa que hi ha un error de concepte, és a dir, la política sol creure que la cultura no dona beneficis immediats, però sí que en dona a llarg termini. És a dir, Argentina, per exemple, crec jo que el 2001 el va superar, a part de per la gestió política de Kirchner, perquè té un fons cultural molt elevat, Argentina, i crec que la cultura va salvar gran part d'aquesta crisi econòmica. Nosaltres també apostem a que no desaparegui la vida cultural a Tarragona. Llavors, hi ha molta gent que entén que no pot desaparèixer o que no ha de desaparèixer i no només inclús això, sinó que s'ha de desenvolupar. Llavors, la manera que nosaltres creiem que a partir d'ara es farà és anar agafats de la mà de l'administració pública i la iniciativa privada. Fins ara, el que comentàvem abans, potser anava molt sol l'administració pública i a partir d'ara anirem agafats de la mà amb la iniciativa privada, aportant capital privat per poder desenvolupar-ho. Que nosotros somos quizás una gota de agua en el océano y que no solamente el ejemplo que te voy a poner no es un ejemplo para Tarragona ni para Cataluña, incluso me atrevo a decir para toda España, ¿no? Somos quizás ese bicho raro que dice cómo es posible con todo lo que está cayendo siguen aguantándose y además con varios salarios. O sea, no es normal. A veure, la cultura ha d'estar subvencionada, però podem estar treballant amb un capital privat i no han de desaparèixer tampoc aquests events petits. El capital privat tampoc no pot assumir, un capital privat no pot assumir cada mes o cada 6 mesos una revetlla de cap d'any. Sí que ho pot assumir un cop l'any. Llavors, el que sí que nosaltres és apostem o afirmem que aquests petits actes culturals seran molt més fàcils de produir i que se sostinguin que no pas actes molt grans, una Santa Tecla. O sigui, nosaltres com a empresa podem col·laborar, podem ajudar a través de l'associació de la plaça de la Font o a través de l'associació de veïns o d'arcs del Serrallo. Però serà molt més difícil apostar per aquests grans formats i serà molt més fàcil apostar per aquests petits formats de teatre, de música, de qualsevol tipus d'aquest tipus d'índole. No, la qüestió és que sí. La Sala Trono sempre han estat buscant i sempre, Repsol hi és des del primer dia, que hem d'agrair sempre el seu finançament i el seu recolzament incondicional, és a dir, sempre hi és i paga sempre quan diu, quan toca, però estem buscant altres entitats, altres empreses, altres sponsors
però evidentment és que ni t'escolten gaire bé. Estic trucant, porto 4 mesos al Port de Tarragona, que donava suport també fa uns anys, i no m'agafen ni el telèfon. Me l'agafen, però ja et trucarem i portem així gairebé 6 mesos. Ningú el truca. Són una cosa, evidentment, d'una falta de respecte i d'humanitat espectaculars, com a mínim, perquè, com deia avui, si voleu que em diguin no, i ja està. I deixo de perdre el temps trucant aquí perquè no tinc cap mena de ganes de perdre realment el temps perquè tinc altres coses a fer, ¿no? Bueno, nosotros creemos en lo que estamos haciendo y vivimos de la ONG. Estamos viendo todo el equipo entero. Todo el equipo de Mediterránea es un equipo de profesionales y que venimos haciendo desde hace ya más de 15-20 años. Aparentment pot ser un any molt obscur, o pot ser un any molt difícil a nivell de cultura de Tarragona. Ara, si ens unim una mica entre tots, podem anar desenvolupant les idees o actes que ja s'havien iniciat fa temps. Gris oscuro, negro, negro, negro. Negro, negro, negro. Oscurísimo no, negro. O sea, negro para todo el mundo, pero lo que estamos más o menos tirando, vamos bien. Ya repito, y estamos teniendo más trabajo que en la vida hemos tenido. Estamos trabajando el doble y ganando menos, pero vivimos. Estamos todavía ahí. Y no es por gusto, es porque quizás estamos dando a cambio calidad y realmente estamos demostrando que somos serios y rigurosos en lo que hacemos, ¿no? Si fóssim una empresa més gran, un teatre més gran, que realment la repercussió fos molt més gran, l'empresa privada també, és a dir, és més fàcil que hi aporti uns diners o un recolzament econòmic, no? Però, clar, és el que et deia abans, els fets de ser petits es pensen que no hi ha difusió o promoció. Si sapiguessin els promotors d'aquí, els gestors d'aquí, els empresaris d'aquí, el que la Sala Trona representa a nivell cultural i teatral de Catalunya, jo que visc i treballo a Barcelona també, a part de Tarragona, és que al·lucinarien, és a dir, hi ha molta més repercussió de la Sala Trono a Barcelona que del Metropol, per exemple, de qualsevol altre esdeveniment cultural que hi hagi a Tarragona. La nostra empresa, per aquest 2012, no ho veiem tan negre com la resta. Nosaltres, amb aquesta filosofia de comunicació total, amb col·lectius o associacions, tenim diversos projectes per desenvolupar durant tot l'any 2012. A veure si podem fer algun tipus d'acte a Carnaval, seria una mica complicat per a nivell de temps, però a veure si ho podem fer, Sant Joan, i sobretot en aquestes dues zones, que a nosaltres particularment ens interessa moltíssim, el que és la zona de la plaça de la Font i el que és la zona del barri marítim de Tarragona, el Serrallo. Creiem que són els dos barris, són alma mater de Tarragona, i nosaltres apostarem per un format mitjà cultural. Independentment de que segurament ho intentarem fer altra vegada al cap d'any a Tarragona, gratuït, a la plaça de la Font, intentarem anar a jugar o a treballar amb aquest mitjà format cultural. Bueno, jo sempre dic que Tarragona té un gran potencial en molts àmbits, però que ni un partit ni un altre l'ha sabut veure. No ho sé, jo tampoc sóc polític i no voldria ser-ho, sincerament, llavors tampoc sé com ho gestionaria això, però el que sí és cert és que molta gent d'aquí ha de marxar de la ciutat per buscar-se la feina en altres llocs perquè aquí a Tarragona no pot treballar, quan sí que hi hauria una pseudoindústria per poder treballar de moltes coses que aquí no es poden arribar a desenvolupar i crear unes grans, no? Llavors, és que tampoc sé què dir-te, vull dir, evidentment em sap molt greu, que es dediquin diners a altres coses que no a les que realment fan que una ciutat creixi, es dinamitzi i es doni a conèixer el món, no?